Abans d'encarar una reparació ens hem de fer una sèrie de preguntes. Per exemple, quin és el valor de mercat del nostre vehicle? Quan pot costar la reparació? I si una vegada arranjat el podrem seguir utilitzant o hi ha risc d'averies constants? En definitiva, el que hem de saber és quina és la despesa anual total que ens suposa el nostre vehicle. En el moment de reparar un cotxe, el que hem de mirar primer és l'antiguitat i el quilometratge. Però això, diuen els mecànics, no ho és tot. Perquè clar, hi ha cotxes que, per exemple, tenen 20 o 25 anys i van estupendos, i després hi ha els cotxes que són més nous i tenen més reparacions que els antics. Reparacions que no han de superar la meitat del valor del cotxe. Joan Sureda, vicepresident de l'Associació Balear d'Especialistes Reparadors d'Automoció i Nàutica, assegura que entra dins la normalitat fins a 3 visites a l'any al mecànic per a la ITV, un manteniment i fins a una avaria. Perquè de vegades ens venen cotxes que pot haver llum de diagnosis encès, comencen a tenir problemes de vàlvula EGR o de filtre partícules, després s'embrague, després vam trobar que la distribució, i arriba un moment que dius ja no val la pena reparar aquest cotxe. Però la compra d'un vehicle nou depèn també de l'economia familiar. El problema avui en dia és que els cotxes nous són molt cars i la gent està reparant els cotxes que tenen de segona mà. De fet, alguns clients d'aquest taller han optat per alternatives a la compra. Si fas comptes, pues, costes més a compte pagar una quota y cada mes está el seguro inclòs y todo inclòs. Tengo garantía, la verdad, si era por mí no iba a reparar porque no vale la pena este coche de 10 años reparar y gastar unos 5.000 euros. Perquè els mecànics avisen, les reparacions cada vegada seran més cares.